Com els avançàvem, Amnistia Internacional ve avui a denunciar abusos sexuals i maltractaments en centres de menors a Catalunya. Concretament apunten que hi ha centres on es cometen aquests abusos sexuals i entre ells serien Maspons, Fontfragona i la Mercè. Acusacions molt greus que avui ens ve a portar al programa la Cèlia Ramon, responsable de premsa d'Amnistia Internacional. Molt bona nit. Bona nit. Acusacions, com dèiem, molt fortes. Molt fortes, però no són noves. O sigui, de fet, sorprèn que les autoritats hagin reaccionat tan negativament i dient que no sabien res, quan, de fet, ja el Defensor del Poble, a principis del 2009, havia denunciat aquests mateixos fets i tenen denúncies i denúncies i denúncies que s'acumulen a damunt de la taula i que ningú està investigant. Hi ha denúncies damunt de la taula de particulars i també en els mitjans de comunicació s'ha fet ressò des de fa molts anys d'aquestes problemàtiques i concretament de centres com Fontfragona. Si posa a internet comencen a sortir denúncies fetes fins i tot per periodistes amb càmeres ocultes des de l'any 2008. Sí, efectivament, o sigui, és que no és nou. Però a més que l'informe que ha fet Amnistia Internacional ha agafat 3 comunitats autònomes, que són Catalunya, Madrid i Andalusia, perquè segons les dades que tenim, que són poques, i és una de les coses que es denuncien, representen el 55% dels centres terapèutics de menors que hi ha actualment a tot l'Estat, però és la punta de l'iceberg, és l'exemple del que està passant o del que podria estar passant a la resta de l'Estat. O sigui, de fet, la principal denúncia és, no sabem quants centres tenim, quants menors estan en aquests centres, per què estan rebent tractament, què estan fent allà, perquè un centre terapèutic és per menors que estan rebent un tractament per algun tipus de problema de conducta social o problema que se li hagi diagnosticat. I no només no se saben aquestes dades, sinó que, a més, es té un descontrol absolut del que passa després a dins d'aquests centres. I això es reprodueix en aquestes 3 comunitats. Què estarà passant a la resta de l'Estat? Ningú ho sap. Per donar una miqueta de llum sobre el tema, per aquelles persones que no hagin sentit mai a parlar d'aquests successos i que avui estan veient el programa, aquests centres de menors terapèutics, per exemple els de Catalunya, com Maspons, Fontfragona i la Mercè, són centres privats, però que sí que reben subvencions públiques, són concertats, podríem dir-ne. I a les famílies els hi pot arribar a costar 2.000, 3.000 euros. Aquests 3 són privats, o sigui, són concertats. Diguem que l'Estat ha delegat en fundacions privades perquè gestionen aquests centres i aquesta és la majoria dels 58 centres que es sap que existeixen a Espanya, només 3 són de gestió pública. De fet, la diferència és que el de gestió pública cada nano li costa a l'Estat uns 9.000 euros, es calcula, 8.000, 9.000, mentre que els de gestió privada costen uns 4.000. Fets els comptes, però bueno, no és això el que s'està denunciant. O sigui, que ho gestioni una empresa pública o una empresa privada, això no eximeix a l'Estat de la seva responsabilitat com a tutor d'aquests menors. O sigui, l'Estat ha assumit... Anem a les línies telefòniques perquè ens hem posat en contacte amb una persona que ha viscut una situació en aquests centres. Parlem amb la Pepa. Hola, molt bona nit. Hola, bona nit. Hola, Pepa, expliqui'ns la seva situació. La seva relació, la que va tenir amb aquests centres de menors. Bueno, pues mira, la meva opinió al respecte és, bueno, en aquests centres de menors la meva opinió és que Se'ns ha tallat aquesta trucada, intentarem recuperar-la més endavant. Igualment continuem amb la Cèlia Ramon, responsable de premsa d'Amnistia Internacional, que ens estava explicant precisament això, el funcionament d'aquests centres segons l'informe que vosaltres mateixos heu pogut fer. Bueno, nosaltres, i que recollim, com deia abans, o sigui, nosaltres hem recollit més de 150 entrevistes i que s'han mantingut tant amb menors com amb familiars, com amb advocats, educadors d'aquests mateixos centres que han fet denúncies, o sigui, perquè afortunadament moltes de les situacions que estan passant en aquests centres es saben que estan passant perquè els propis educadors denuncien el que succeeix allà. Però, a més, insisteixo, o sigui, és que hi ha informes del Defensor del Poble, hi ha informes de la Fiscalia de Menors de Catalunya, hi ha informes del Defensor del Poble d'Andalusia. És que no és nou, és que són coses que estan passant i ningú ha fet res. O sigui, la pregunta és, com és possible que tinguem tantes denúncies i tantes sospites? Després poden ser més o menys certes, però com és possible que hi hagin aquestes sospites i ningú hagi investigat? Ningú hagi fet una legislació per dir quan aquests menors han d'entrar en aquests centres, com han de ser tractats, què se'ls hi pot fer, què no es pot fer. Per exemple, es pot aïllar a un menor?
estan en un centre terapèutic de protecció del que normalment no poden sortir i se li pot, per exemple, castigar amb no tenir visites dels seus familiars? Això és una cosa lògica? És una cosa lògica que per no apagar el llum et puguin tenir un dia de peus sense menjar? O que et puguin lligar a una cadira? O que t'obliguin a prendre una medicació que tu no saps què és, ni per què serveix, ni quin és el teu problema? Això és normal? Anem a fer una crida també a les línies telefòniques. En el 902 04 04 11 poden vostès trucar, participar i opinar sobre aquesta qüestió. Si aquestes han de ser unes mesures de tracte terapèutic per a aquests menors que estan ingressats en aquests centres, o si vostès directament s'han vist afectats o relacionats familiarment amb alguna persona que hagi estat en algun centre i tingui una opinió positiva o negativa al respecte d'ells. Sempre ens ajuda també a escoltar les opinions de totes aquestes persones. Clar. Aquestes denúncies que deies que han posat des de personal que ha estat treballant en aquests centres, usuaris, són d'aquest tipus? Són de... Bueno, són d'aquest tipus. Si tu pots Ens entrar... deies igualment que en aquest informe vosaltres detecteu violacions, maltractaments... O sigui, hi ha sospites de que podria estar passant tot això, perquè, de fet, ningú està investigant ni ningú està prenent mesures perquè això no passi. El que se sap segur, que tenim denúncies constants, tant de Catalunya com d'Andalusia com de Madrid, que està succeint, és que, per exemple, els menors estan en cel·les d'aïllament durant 2 dies, 3 dies, una setmana. Una cel·la d'aïllament és un lloc on tu no pots sortir. Tu estàs allà, no tens comunicació amb res, no tens televisió, no tens res per llegir, les parets estan completament nues, t'encenen i t'apaguen la llum quan vola. Et posen allà dins quan ells consideren que tu has infringit una norma, però clar, això és molt relatiu. Quina norma? És el que et deia abans. Per no apagar un llum o per no fer bé el llit, per exemple, et poden tenir aïllat? Això es considera això? Quan, en realitat, per exemple, els menors que estan en centres de reforma, són delinqüents que han estat jutjats, que han anat a un jutge i els hi ha posat en un centre perquè estiguin en un reformatori. Aquests menors no poden ser aïllats. Com pot ser que l'Estat, la Generalitat, no ho investigui quan hi ha centenars, milers de denúncies sobre el tracte que reben aquests centres? Pues aquest és el misteri. O sigui, de fet, és que no està gens legislat, ja dic, ni quins menors han d'entrar, per quina via han d'entrar, quins són els requisits essencials, qui els ha de tractar, quines condicions ha de tenir aquest centre, com han de rendir compte els centres a l'administració. El primer que demanaríeu llavors és una regulació del sector perquè d'aquesta manera no es produeixin aquest tipus de teràpies que potser algú pot considerar adients i altres es posarien les mans al cap. S'hauria de regular el sector, sobretot per tenir dades de saber quants nens estan allà, quants centres existeixen, com funcionen, i després que hi hagués un mínim comú denominador de com han de funcionar aquests centres i quin és el mínim que han de complir per respectar els drets d'aquests nens que, de fet, estan tutelats per l'Estat. O sigui, l'Estat és el responsable de la situació d'aquests nens. Estem parlant específicament dels terapèutics. Els centres terapèutics és on van a parar nens que tenen problemes de conflicte social, que és una cosa que tampoc està definida, que s'hauria de definir i saber exactament què vol dir això. Tu pots entrar en un centre terapèutic de menors per 2 vies, perquè ja estiguis tutelat per l'Estat en un altre centre de menors i ha arribat, per exemple, a l'adolescència, et tornis rebel, no compleixis les normes i et derivin directament aquí sense que hi hagi cap tipus de diagnòstic, cap psiquiatre que t'hagi visitat, cap jutge que et digui res, no tens advocat que et defensi, no tens opinió, res. Et foten allà i ja està. I tu estàs, potser, des dels 14 anys fins als 18 que surts, sent medicat per una malaltia que no saps quina és la que tens, que no saps per què t'estan medicant allò, i quan surts d'allà deixes d'estar medicat. Llavors, què passa? Pots entrar per aquesta via o pots entrar perquè siguis un pare que tingui un problema amb el seu fill, que tingui conflicte social, efectivament, i l'únic recurs que la Seguretat Social dona per a aquests nanos és entrar en un centre terapèutic. No els poden tractar a casa, no hi ha cap altre mitjà.